totes les flotilles, en quasi totes les brigades internacionals a Palestina, n'hi ha representació valenciana. En 2010 n'hi havia, en 2025 n'hi ha. En 2014, quan vam entrar en la franja de Gaza, malgrat que estàvem en la llista negra de no entrar en Gaza, vam entrar perquè les seues fronteres se trenquen, no són déus, els faraons no són déus, són persones, cometen errades, s'equivoquen i poden ser derrotats. En 2014 vam entrar, érem un grupet, no molta gent, hi havia gent de diverses nacionalitats. De França, de Catalunya, madrilenys, andalusos. La meitat de tots els que estàvem allà eren valencians. I això és una no notícia, però cal dir-ho, la meitat de la brigada internacional que hi havia en Gaza en 2014 era gent valenciana de València, d'Alcoi i de mil llocs. I això cal dir-ho, perquè això no és per orgull, no és per dir que som nosaltres millor que ningú, de fet no som millor que ningú, de fet, però sí que som part d'una gran família, que és el que fa Palestina. Palestina treu el millor de tots els pobles del món. Els pobles del món, les societats del món, competim per fer el bé, per lluitar. Esta reunió que tenim avui ara, en tota aquesta quantitat de gent, se té en Barcelona, se té en el País Basc, se té en Andalusia, se té en tots els pobles del Mediterrani, se té en tots els pobles del món, en totes les ciutats, en tots els pobles, en totes les societats del món, n'hi ha gent patint, plorant i esforçant-se al màxim per aturar el genocidi de Palestina. I això cal recordar-ho dia sí i dia també, perquè ens diuen, moltes vegades tenim la percepció de «es que nadie hace nada». Perdoneu, no només no és que nadie hace nada, és que mai s'ha fet tant, mai s'ha fet tant. Ara, el que teniu raó és que els governs mai han fet tan poc. Són els governs els que fan.